Estem molls, molt cansats. Em fot mal l'esquena. Amb molta humitat, saps? O sigui, tinc fred. Ha arribat l'hora de la veritat. Avui emprenem l'etapa final. 5 dies després de baixar del tren a Sarri i recollir la nostra credencial, ja s'apropa al punt culminant de la nostra aventura. Al llarg d'aquests 114 quilòmetres hem creuat el Miño a Porto Marín. Hem admirat una posta de sol increïble a Pales de Rei. Hem vist el cruceiro més antic de Galícia a Melide i hem arribat a Arzúa després de sobreviure a l'etapa Trencacames. Mireu en quin estat han quedat les botes. Avui toca sortir de Pedrouzo i creuar el Monte do Gozo, l'últim tram del camí francès. Ja només ens separen 20 quilòmetres de la plaça de l'Obradoiro, però no seran gens còmodes. Ara mateix no es veu res. Aquesta pluja és too much, ja. S'està fent complicat trepitjar. Però ja n'hi ha prou d'introduccions. Ara sí que sí, ens posem en marxa una última vegada. Santiago de Compostela ens espera. Endavant! Engeguem ja l'última etapa amb un cel gris-gris. Sembla que estan caient 4 gotetes, però amb sort no ens diluviarà d'aquí a Santiago. De verdad, això és moltes coses. Putes ulleres. Nos falten manos. Bon dia. Bon dia a tothom. Bon dia. Pues res, estem ja sortint del poble, de Pedrouzo, i res, està plovent una mica. I ara ja, sí, ara ja que ens toca només creuar el Monte do Gozo i ja serem allà. L'Obradoiro ens espera. Yeah. Uau. Els boscos guanyen moltíssim quan plou. S'està fent complicat trepitjar. Bueno, aquesta pluja és too much, ja. Saps? Estem aquí al costat de la capella de Santa Lucía i farem tot això, 12 quilòmetres fins a arribar a Santiago de Compostela. I ja hem arribat al Concelho de Santiago. Ja no plou. Sembla que ha fluixat una mica. Estem molls, molt cansats. Bueno, La veritat és que estem força rebentats. Em fot mal l'esquena. Sí, tio. Noto el pes, em noto feixuc a les plantes dels peus. Tu què tal? same. Però sobretot amb molta humitat, saps? O sigui, tinc fred. Com veieu, allà està la pista de l'aeroport de Santiago de Compostela. Fuà. Ara mateix no es veu res. A uns 7 quilòmetres d'arribar, això ja comença a tenir un aire així com més industrial. Es nota que ja comencem a estar més a zona urbana, Tot això que es veu aquí a l'esquerra semblen els albergs del Monte do Gozo, que és l'última parada abans d'arribar a Santiago. I l'auditori aquest enorme és on fan el festival O Som do Caminho. Estem ja molt a la vora. Hem arribat per fi al monument dels caminants i res, 5 quilòmetres i haurem arribat al nostre objectiu. Pot ser que sigui l'últim cruceiro. Ja completament a dins de Santiago, ja completament a dins de la ciutat i a no res d'arribar a la catedral. Què, com ho veus? De puta mare. Molla, però nice. Però val la pena. Val la pena. Always. Últim quilòmetre. Últim quilòmetre. Per fi veiem la catedral des d'aquí. Mireu en quin estat han quedat les botes. Ja estan que es cauen a trossos. S'hi ha fotut bona canya.
forat. Sembla que s'hagi obert aquí un forat interdimensional. Doncs us posem una miqueta en context. Justament avui és diumenge de Rams, així que hem pillat alguna processó de Setmana Santa per aquí i ara ens disposem a entrar a la catedral, ja per veure la missa del peregrí i veure el Botafumeiro. El famós Botafumeiro, no? Que comença a les 12. Comentar que hi ha moltíssima gent i aprofitarem la resta del dia per explorar Santiago. La catedral de Santiago és el punt final del pelegrinatge i el monument més simbòlic de la ciutat. S'erigeix en el mateix lloc on fa més de 1000 anys Alfons II va ordenar la construcció d'un temple per custodiar les relíquies de l'apòstol Sant Jaume. A dins, un dels elements més emblemàtics del lloc és el Botafumeiro, un dels encensers més grans del món. Fa vora 1,5 metres d'alçada i pesa uns 60 quilos quan està buit. No es coneixen exactament els seus orígens, però es creu que la tradició de fer servir un gran encenser a la catedral compostel·lana data, com a mínim, del segle XIV. Bueno, doncs res, us explico. Hem estat a la missa, a la catedral, i super impressionant la catedral per dintre i per fora també. Això sí que és una decisió difícil. Estem a l'oficina del pelegrí i hem aconseguit la Compostela. Tachan! Les dues. Les dues, que bàsicament és un certificat que acredita que hem aconseguit, que hem fet el camí a Santiago. Comença un altre dia a Santiago de Compostela i afortunadament sembla que avui el temps serà més favorable. Acabem de dinar, ens hem pres un cafetó i ara seguirem explorant a veure què més hi ha a Santiago, a més de la catedral. Aquí explorant el Parc de l'Alameda. Bones vistes des d'aquí, eh? Ja ves. I aquí tenim la joia de la corona, la catedral! Però Santiago no és només la ciutat del camí de la catedral, també és una ciutat amb una llarguíssima tradició universitària. I allà és justament on ens dirigim ara, a la universitat. A veure qui trobem. Aquí amb el senyor Valle Inclán. Amic. Ja es comença a notar l'ambient acadèmic, mireu. Tránsito dos gramáticos. Aquí a la plaça Universitat, l'entrada a la Facultat de Geografia i Història, i just al davant, aquesta casa d'aquí, que aquí explica que va acollir a Rosalía de Castro, l'escriptora més important de la història de la literatura gallega. Bueno, aquí passant per la zona universitària, veiem aquesta façana super deixada, però interessant. Mireu, Payo de Solovio. Aquest és l'ermità que va veure l'estel que indicava el lloc on es trobaven les restes de l'apòstol Sant Jaume. Aquí, l'antic convent de Sant Domingos de Bonaval, que actualment acull el Museu del Poble Gallec. I just aquí a l'esquerra, el Centre Gallec d'Art Contemporània. El Santiago clàssic i el Santiago modern i futurista, l'un al costat de l'altre. Justament darrere del convent tenim aquí un petit jardí amb un munt de tulipans superbonics, supermacos. Entrem per aquí. Sitio pertorbador. Uau, és un laberint. Això, al vell mig de la ciutat. Bueno, i abans de tornar cap a casa
Anem cap aquí a veure què tenim. Doncs ara estem caminant per aquí per una zona més perifèrica de la ciutat, que es diu el Bosc de Galícia, i per un moment sembla que no haguem sortit del camí. Uau, mireu quines vistes de tot Santiago. Benvinguts, benvingudes a la ciutat de la cultura de Galícia. La ciutat de la cultura de Galícia és un modern recinte dissenyat per l'arquitecte Peter Eisman i situat a dalt de tot del Mont Gaiàs. Va ser inaugurada l'any 2011 i actualment acull el Museu Centro Gaiàs i la Biblioteca i Arxiu de Galícia, entre d'altres instal·lacions. Normalment aquí s'hi organitzen exposicions, concerts i espectacles. Nosaltres bàsicament ens hi vam mullar, però ja sabeu el que diuen. A Galícia, la pluja és art. La fletxa ens persegueix. I ja l'última paradeta abans de tornar cap a Madrid, al Mercat de Bastos. Si és que fins i tot el mercat té pinta com de convent o d'església. Que meravella, xicos. Mireu què tenim aquí. Tenim el formatge de Cebreiro, que està boníssim. O sigui, l'hem provat i té una mica un to agri, en plan suau també està boníssim. O sigui, estic supercontenta. I per celebrar la nostra primera aventura, un Ribeira Sacra i un Ribeiro. Salut! Salut! I força al canut. Hello, bona tarda. Ja estem anant cap a l'estació. Bueno, ja ho veieu, ja hem passat per l'alberg, ja hem recollit les nostres motxilles i fins aquí la nostra visita, la nostra primera aventura. Sí. Ja va ser hora de tornar a caseta. A dormir, a descansar i res, superguai. Hora de tornar a embarcar. És curiós que sempre parlem del camí de Sant Jaume en singular, com si només hi hagués una sola ruta i una sola forma de recórrer-la, perquè la realitat és tot el contrari. Els camins de Sant Jaume són infinits, i és que cada pelegrí el viu d'una manera completament diferent. N'hi ha molts que fan el camí com a mostra de fe o per connectar amb les seves arrels. Hi ha qui busca un repte, una aventura, i d'altres el veuen com un aprenentatge, com una experiència vital. I nosaltres? Nosaltres només som dos pixapins que volen viatjar pel món buscant històries que explicar. I per sort, encara ens queden molt de món i moltes històries per davant. Pot ser que aquest camí ja s'hagi acabat, però la nostra aventura ha fet més que començar.